Gracias.
Ah, vale,
Thank you.
Adrecem-nos a Jesús, realment present a l'Eucaristia amb aquesta pregària de Sant Francesc d'Assís. Podem interioritzar mentre jo la prego en nom de tots vosaltres. Senyor, feu de mi un instrument de la vostra pau, que on hi hagi odi, hi posi amor. On hi hagi ofensa, hi posi perdó. On hi hagi discòrdia, hi posi la veritat. On hi hagi dubte, hi posi fe. On hi hagi desesperació, hi posi la llum. On hi hagi tristesa, hi posi la joia. O mestre, feu que jo vulgui més aviat consolar que no pas ser consolat. Comprendre més que no pas ser comprès. Estimar més que no pas ser estimat. Perquè és donant-nos que obtenim. És oblidant-nos que ens trobem. És perdonant que som perdonats. És morint que ressuscitem a la vida eterna. Amén. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre Pare cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. Perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ens lliureu-nos de qualsevol mal. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Bendito sea Jesús en el sacramento del altar.